Hola, bon dia. Nosaltres som Marc, Roxana i jo, Miguel, i presentem la botiga Electroshop. Aquests són els nostres productes. Samsung S2, Motorola Motolux, iPhone 4, BlackBerry M, Sony Ericsson. Aquesta és la meva factura. Aquesta factura me l'ha demanat el Jofil. Què és això d'Electroshop? És una botiga nova que hem creat entre nosaltres tres i que, no sé, jo crec que ha sortit bé. Però aquest és el vostre logo? Sí. Marc, com has fet el total? Sumant tot Miguel. L'hem fet posant a aquesta casella posant igual, suma en mayúscula i posant les caselles i seleccionant aquestes caselles, posant enter i surt tot. I presentem el treball de botiguers virtuals. Els productes són taronges, pomes, pera, maduixes, kiwi, mandarina, meló, síndria, pinya, plàtans, préssecs, llimona i tomàquet. Les factures. Aquesta és una factura que... Aquesta és la meva factura que em va demanar el del membre. Quants productes t'ha demanat? 7. Hola, bon dia. Nosaltres som El Joan, Adriana i Aix. i jo així, i presentem el treball de la floristeria Jax. Productes. Margarita, vale 50 cèntims. Rosa, vale 1,20 cèntims. Dent de lió, vale 80 cèntims. Gerani, vale 40 cèntims. Violeta, vale 50 euros. El secret. I tenim moltes restes. Aquesta és la meva factura de la floristeria Jax. Tenim rosa amb 100 cèntims, lírio, margarita, gerani, dent de lleó, gerani, violeta i... Quants productes et van demanar? Em van demanar 8. La factura que jo he demanat les següents productes i el preu total surt aquí. Com has fet el preu total? D'on surt? A l'Excel del preu de tots els productes més el preu d'enviament més el preu total. Aquesta és la meva factura que em va demanar el Joan i també està feta amb l'Excel. Quants productes et va demanar? 6. Em va demanar 6 productes i el total va ser 393.